Coneixes algun amic que no ens sintonitza? Deu cridar al president o administrador de la seva comunitat. Disfruta amb la millor cobertura del teu equip i amb la informació de la teua ciutat. Segueix els èxits dels nostres equips i gaudeix de les nostres festes. I sempre amb la informació més propera. Per més informació, crida al 964-72-31-74 o a la pàgina web www.dbcs.tv. Televisió de Castelló, Mediterrània.